Hola, hola, petits energúmens. Què tal, com esteu? Soc l'Andreu, benvinguts a un nou vídeo del canal de Videocat. Pels que no hagin entès la frase inicial del vídeo, és un homenatge al personatge de la ruïnosa Greta 2, que pertanyia al Club Super 3. En el vídeo d'avui vull fer un top 8, concretament un top 8 relacionats amb els meus animes preferits de la meva infantesa doblats al català. Jo, la veritat és que no sé si lo de l'infantesa té un rang específic, però jo l'he posat des de que era ben petit a la meva etapa adolescent, posa-hi uns 15 o 16 anys. Així doncs, sense més dilació, comencem. En el lloc número 8 he posat l'anime de Sakura, la caçadora de cartes, que jo de petit la veritat és que seguia bastant aquesta sèrie de dibuixos animats japonesa, sobretot en la meva etapa de primària, però el meu personatge preferit no era la Sakura, era el Keroberos. En el lloc número 7 he posat l'anime de Cinturó Negre. Els que l'hagueu vist sabreu que la protagonista és la Ginger Inokuma, la qual té un avi una mica toca el mestre Inokuma, que la veritat era un personatge que a vegades m'agradava i a vegades l'odiava una miqueta perquè era com que obligava la Ginger a practicar judo quan ella no volia, saps? I ostres, no pot ser que obliguis a la teva neta a fer alguna que ella no vol, no pot ser. I uns altres personatges que tampoc m'acabaven de caure bé era la rival principal de la Ginger, una noia rica i molt presumida, que ara mateix no recordo com es deia, i el periodista del diari Tot l'Esport, que era molt pesadet amb la Ginger. En el lloc número 6 he inclòs l'anime de Bola de Drac. La veritat és que Bola de Drac sempre ha estat ben doblat en català. Un dels personatges que també m'agradava d'aquest anime era el Follet Tortuga, que la veritat és que Bola de Drac era on més pervertit el feien, tu. Bola de Drac és un anime bastant treballat, però he de reconèixer que on van crear realment afició va ser amb la següent, amb Bola de Drac Z, amb el Cèl·lula i el Freezer, per exemple. En el número 5 he escollit la sèrie del detectiu Conan. Gràcies a aquest anime, que per cert quan el feien jo estava a tercer de primària o així, el primer que volia ser de gran era detectiu. És que jo veia aquests dibuixos i era tot en plan, ostres, un nen petit que resol casos, com pot ser tan intel·ligent, jo de gran vull ser com ell. Era una passada. Sé que han fet nous episodis, jo ja li he perdut molt la pista, però la veritat és que jo m'ho passava bastant bé de petit veient aquests dibuixos. La veritat és que eren bastant originals. En el lloc número 4 entrem ja en un dels dibuixos que vaig començar a veure força en la meva etapa adolescent, que és la de Kochikame. Si recordeu el que he dit de Sakura, el meu personatge preferit no era la mateixa Sakura. En canvi, aquí, a Kochikame, el meu personatge preferit sí que era el principal, és a dir, el Ryotsu. Entre ell i el seu cap i l'insult que li deia «Tros de sabatot!» m'ho feien passar bastant bé, la veritat. I jo encara em pregunto com s'ho feia aquest policia sapastre per treure diners de manera tan senzilla, o sigui, en un tres i no res et muntava a la paradeta i et venia un munt de coses i et treia diners. I no us penseu que no tingués cap problema en fer-ho mentre estava de servei, Què va? Ella saltava les normes a la torera directament. Això sí, després, caçant els dolents i els lladres, era força bo. Per cert, que això no ho he dit, Ryotsu és un altre pervertit. No sé què els hi passa als japonesos, que tenen la mania de fer molts personatges així mig pervertits, com per exemple el Chicho Terremoto, el Follet Tortuga i un altre que també diré més endavant en aquest top. Però de mentre seguim. En el lloc número 3, Slam Dunk, la gran esmaixada. En menys d'una setmana em vaig veure tots els capítols que van estar doblats en català. Això només ho ha aconseguit un anime en català en tota la meva vida i és aquest. He de dir que, a diferència de Campeones Oliver i Benji, aquest, de bàsquet, era una mica més realista. Almenys en aquest anime no feien tirs supersònics en plan la catapulta infernal. El meu personatge preferit, sens dubte, torna a ser el principal, el Sakuragi. Era el graciós de la classe i també, una altra vegada, una mica pervertit. Ja us dic, els japonesos els hi dona per aquí i d'aquesta línia no surten. I uns altres dos personatges que m'agradaven d'aquesta sèrie era l'Akagi, Gori, de goril·la, o Miku Filós, com li deia el Sakuragi. Com podeu veure, el Hanamichi era molt educat.
Això sí, s'enduia cada mastegot de l'Akagi que em feia mal, inclús a mi. Molt bon anime que recomano a qualsevol. Arribem ja als 2 últims llocs. En el número 2 tenim l'anime de Shin-chan. És el segon anime que més va marcar la meva infantesa després del primer, i tot i que era una mica polèmic per les coses que sortien, com la trompa o colet, la veritat és que jo me n'alegro de que el fessin durar i que no el cancel·lessin perquè, home, el nano era bastant divertit. Molt entremaliat, pervertit, com no, un altre nano pervertit, igual que son pare, el Hiroshi, i la Misae, mare meva, quina mala llet tenia la Misae, per favor. I en aquesta sèrie la veritat és que també hi ha bons personatges secundaris, com el Masao, el Kazama... Un anime bastant complet pel meu gust, la veritat. I molt millor doblat en català, una altra vegada pel meu gust. I per últim, en el número 1, he col·locat el Doraemon. Sempre ha sigut el meu anime preferit doblat en català. Opino el mateix que Shin-chan. Penso que està molt més ben doblat en català que no pas en castellà. A part, m'he vist quasi totes les pel·lícules que han fet d'aquest anime. De la mateixa manera que m'agradava Doraemon de petit, actualment, ara de gran, he tornat a veure episodis i no m'agrada tant com quan era, per exemple, adolescent. En fi, suposo que això és algo normal. I continuant parlant d'això, la veritat és que li he agafat bastanta tírria al Nobita. Quin nano més capritxós, en sèrio. És el típic nen que quan vol una cosa i no la pot tenir, es posa a plorar i dir-li, per exemple, a sa mare: tu ja no m'estimes, tu ja no m'estimes. I d'aquesta manera li fa pena al pare o la mare i li compren, jo què sé, el joc que demana o la videoconsola que demana. I després ens queixem del Suneo, un altre catalballa. Però ja us dic, el meu anime preferit doblat en català de la meva infantesa és, sense cap dubte, Doraemon, el gat còsmic. Doncs bé, nois, espero que us hagi agradat aquest primer bloc del canal Videocat. Si és així, doneu-li el m'agrada. Si us ha encantat, no oblideu afegir aquest vídeo a la llista dels preferits. Si voleu que faci més vídeos com aquest, no oblideu deixar constància a sota els comentaris i subscriviu-vos al canal si encara no ho heu fet. I res més, que vagi tot bé i fins a la pròxima!